L'Espardenyà, tradició, sabor i festa en Alzira. Des de l'any 2017, amb l'arribada d'un govern progressista a Alzira, se va convertir l'Espardenyà en algo més que una recepta tradicional. Se va estar promocionant un concurs que cada any reuneix a milers de vecins i sobretot la participació de restaurants de prestigi en l'entorn de la gastronomia i també se promociona i s'està fent convivència. Esta cita no sols enalteix este plat típic, sinó que també rep un homenatge a Paco García, qui va impulsar la recuperació d'esta recepta culinària a la nostra ciutat, a la ciutat d'Alzira. L'Espardenyà, amb la seva singular combinació d'anguila, pollastre, conill i arremata en ou, és un guisat amb molta història. Va néixer com a un menjar reconfortant, és a dir, un menjar potent per als llauradors, i avui simbolitza la identitat i l'orgull local de la nostra ciutat. La festa que envolta este concurs és un reflejo d'eixa passió, el foc i els aromes inunden l'ambient de la plaça del Reino i sobretot les cassoles que se converteixen en un punt de trobada de moltíssimes associacions del poble d'Alzira. A més, cuiners com Tomàs Blai, del restaurant Ca Tomàs, ha contribuït al fet de que este certamen guanyi prestigi més enllà de la ciutat, aconseguint el reconeixement a nivell nacional, com ha sigut la mostra de l'Espardenyà en la fira de Fitur, una fira internacional del turisme. La seva dedicació també ha ajudat a elevar l'Espardenyà a un lloc destacat dins de la gastronomia valenciana. L'Espardenyà ha recuperat el protagonisme que mereix, més enllà d'un plat. És una tradició que unes generacions passades i sobretot avui les tenim que recordar. Ixe veritable sabor d'Alzira, l'Espardenyà, de la seva gent i la seva història, la seva manera de compartir la vida. Per tant, anem a continuar difundint des del canal de comunicació digital el que és el concurs de l'Espardenyà, un concurs, com dia, que va néixer en l'any 2017 de la mà d'un govern progressista.